Molt bé, bona tarda, comencem breument per fer una valoració d'aquest ple de Constitució, d'elecció de la nova Mesa del Parlament i d'obertura de, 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 d'aquesta nova legislatura. El primer que hem de fer referència és a la intervenció del president de la Mesa d'Edat, Ernest Maragall, que ens ha semblat... Eh, que ha estat fora de lloc, no ha estat un discurs institucional com és el que s'espera d'un president de la mesa d'edat, un discurs eh, eh, neutre, un discurs que tingui en compte la pluralitat del Parlament i per tant des d'aquest punt de vista entenem que hem començat des d'aquest punt de vista malament, no? no respectant el sentit institucional que té que tenir el moment, que té que tenir el Parlament de Catalunya. En segon lloc, eh, tal com he fet jo mateix en el ple, en representació del Partit Popular de Catalunya, deixar constància de la discrepància eh, que tenim amb la interpretació que la mesa del Parlament ha fet en relació a la petició de delegació de vot d'aquells diputats que estan en presó preventiva. Eh, nosaltres eh, entenem que el reglament del Parlament no contempla aquesta possibilitat, Uh, la mesa d'edat ha volgut interpretar-ho en el sentit ample, per cert, fent cas allò que d'alguna manera ve a suggerir el jutge del Tribunal Suprem en, el, en la seva interlocutòria, i per tant, d'alguna manera s'ha vingut a produir una reforma del reglament, de, del, reglament del Parlament de Catalunya d'una forma eh, uh, a partir del propi ús, eh? i entenem que en tot cas ja hi ha els mecanismes adequats per poder fer la reforma al reglament de Catalunya. Per tant, simplement només deixar constància de la nostra discrepància, del nostre desacord amb aquesta interpretació que s'ha fet del reglament per a aquestes delegacions de vot. I en tercer lloc, en relació a l'elecció del diputat Roger Torrent com a nou president, en primer lloc, eh, felicitar-lo per aquesta elecció. I en relació a les expectatives que pot generar aquesta nova presidència del Parlament, jo crec que hem de fer tres consideracions. Una primera, recordar que és un diputat d'Esquerra Republicana. En segon lloc, que és un diputat independentista, en un entorn que és una mesa on l'independentisme té majoria. Però hi ha un tercer element, que ha estat la intervenció, com a mínim parcialment, part de la bona part de la intervenció, creiem que ha tingut un to conciliador que ens fa pensar que potser hi ha un trencament de la línia de la presidència del Parlament en relació al que ha estat la presidència del Parlament durant la darrera legislatura. Jo vull aprofitar també unes paraules que ha utilitzat el president, el nou president del Parlament, que ha demanat a la cambra que exigirà respecte i en aquest sentit eh, volem entomar l'exigència i retornar-li. També des del Partit Popular el que volem és que el president del Parlament de Catalunya i la mesa del Parlament de Catalunya també li exigim respecte. Respecte a la pluralitat i a la diversitat dels catalans representats en aquest Parlament de Catalunya, respecte a la llei, i respecte al reglament del Parlament. I jo crec que estem convençuts de que la prova, si està disposat a mantenir aquestes paraules, la tindrem doncs, de, de ben segur en els propers dies o les properes setmanes quan eh, s'hagi de preparar el proper debat d'investidura. Però, com a mínim, sí, quedar-nos eh, amb aquest bri d'esperança de que ha estat un discurs conciliador, i d'alguna manera que trencava amb la dinàmica que havia seguit la mesa del Parlament, la majoria independentista de la mesa del Parlament de Catalunya durant la legislatura passada i ens quedem doncs, amb aquesta expectativa, veurem si després s'acaba complint o no s'acaba complint. Dit això, si tenim alguna pregunta o voleu algun tros en castellà... No hi ha preguntes, hi ha gana? Ah. Jo, jo sé que li voldria demanar un aclariment, disculpi, aquí. Um, Inés Arrimadas uh, ha assegurat que havia estat un dels diputats del PP el que no havia donat suport a José María Espejo Saavedra i que finalment s'havia abstingut. No sé si vostè ens podria aclarir això. Eh, jo no he sentit aquesta afirmació. Eh, ella, eh, a mi el que m'ha semblat sentir és que deia que havia sigut algú del PP o algú del PSC. Eh, les possibilitats són encara més amples, o algú de Ciutadans, jo, eh, escolti, aquestes són totes les possibilitats que hi ha, però mirim eh, diverses vàri coses. Una primera, no hi havia ni cap pacte ni cap acord entre el Partit Popular i Ciutadans. Tampoc Ciutadans va demanar en el Partit Popular que votéssim en el senyor Espejo per la presidència del Parlament. Vàrem ser, vaig ser jo mateix qui li vaig dir a, a Ciutadans que nosaltres, sense que ells ens ho haguessin demanat encara, decidíssim donar suport al senyor Espejo com a president del Parlament. Per tant, eh, jo crec que no tenim absolutament cap mena de necessitat d'emetre o de fer vots en blanc i fer coses rares, quan, insisteixo, n'hi ha acord, Eh, i és un compromís i és una decisió pròpia del Partit Popular. Eh, els vots, eh, el vot en blanc, eh, famós, misteriós, pel que tothom pregunta per ell, no ha sortit de, del Partit Popular. Sí, jo, jo volia fer una pregunta, la volia fer en català i en castellà, si els altres companys no tenen cap inconvenient o no volen fer el res en català. Vale? Eh, si vostè apuntava ara que hi ha hagut un, canvis, un discurs conciliador en la figura de Roger Torrent, eh, però també deia i apuntava que estaven a l'expectativa de quina pot ser la seva actitud de cara als pròxims dies. Ara comença una roda de contactes per negociar una investidura, una investidura que Junts per Catalunya i Esquerra estan disposats a fer al president Puigdemont. Des del de PP, com veuen si definitivament això no es pot fer, no la fan de manera presencial, eh, qual seria la seva, la decisió del PP en aquest cas, o si esperarien a veure si es presenta el dia de la investidura? Veure, mirin, no, no hi ha cap mena de dubte que un debat d'investidura de d'un candidat a la presidència de la Generalitat ha de ser un debat presencial no hi ha cap mena de dubte. Eh, per tant, eh, al marge d'això, qualsevol cosa que es pretengui fer doncs, eh, serà qualsevol cosa menys un debat d'investidura. Si eh, certament eh, es força el reglament del Parlament, si certament forcen les decisions la majoria independentista de la Mesa per poder fer una comèdia en el, Parlament, en el, en el ple del Parlament, doncs, òbviament, nosaltres ens hi oposarem, però ens hi oposarem amb totes les de la llei, perquè, a més a més, estem convençuts que això significaria eh, vulnerar drets dels diputats. I voldríem pensar que no entrarem en una dinàmica en la que ja es va entrar en la legislatura anterior i que va comportar que, en diverses ocasions, el mateix Tribunal Constitucional hagués de declarar que, efectivament, s'havien vulnerat drets de diputats de l'oposició en el Parlament de Catalunya. Per tant, eh uh, preferim pensar que uh, pensaran molt bé quines són les decisions que han de prendre per evitar que es torni a entrar en aquesta dinàmica que insisteixo es va seguir a la legislatura passada. Sí, en castellà, sí. no. <coughs> uh, per part del Partit Popular, estamos convencidos que un debate de investidura de un diputat que aspira a, que se, a ser elegido president de la Generalitat no puede ser de otra forma que no sea presencial. por lo tanto, cualquier intento de hacer un debate eh, por una vía que no sea la meramente presencial, eh, pues obviamente sería cualquier cosa menos un debate eh, de investidura. y por lo tanto, eh, desde nuestro de punto de vista, utilizaremos eh, todas las herramientas legales que estén a nuestro alcance para evitar que eh, intenten convertir el Parlamento de Cataluña, el Pleno del Parlamento de Cataluña, pues en un teatro para escenificar, no sabemos exactamente qué. ¿Molve? ¿Alguna cosa más? Sí, sí. Bien, En castellano, las expectativas sobre el nuevo presidente de la... del Parlamento. Bien, en relación al nuevo presidente del Parlamento, hacer tres consideraciones. Una primera es un diputado de Esquerra Republicana de Cataluña, la segunda es un diputado independentista y la mayoría, de, la mayoría absoluta de la mesa también eh, es independentista. Eh, ello no obstante, el discurso que ha pronunciado después de su toma de posesión... Eh, en, en cierta manera, no, no digo completamente, pero sí que en cierta manera ha demostrado tener un tono conciliador que nos permite albirar una cierta esperanza de que en esta ocasión eh, el presidente del Parlamento pues, tenga en cuenta aspectos que durante la legislatura pasada no se tuvieron. Y en este sentido quiero utilizar eh, palabras del mismo nuevo presidente del Parlamento en el sentido que él exigía a la Cámara respeto... Y yo creo que nosotros también le queremos exigir respeto a la diversidad de representantes de los ciudadanos de Cataluña presentes en este Parlamento, pero también respeto a la ley y respeto al reglamento del Parlamento de Cataluña, que esto en definitiva es lo que faltó durante la legislatura pasada y que iría a todos muy bien para intentar recuperar la normalidad de la actividad parlamentaria y de la actividad política en Cataluña. Molt bé, doncs gràcies.